Estem aquí. El nostre objectiu és arribar aquí. Jo no sé interpretar aquestes coses, no sé. És... Jo sí, vale, de veritat. Estem aquí. Sí. I hem d'arribar aquí. És el nostre objectiu. Però segur que això és una nau? Que sí, és una nau. No ho veus? Vale, nois, tranquils. Vale, tenim informació, ho aconseguirem. D'acord. Sí, hem de pujar, tots tres, sense fer soroll. Sí. Aquí. Si sentiu alguna cosa estranya, baixeu. És que... Què fots aquí? No, què fots aquí, tu? És la meva missió! És la meva missió! La meva missió! Me l'han encarregada a mi! Que me l'han encarregada a mi! Excel·lent. Realment impressionant. La bossa, sisplau. Qui és aquest tio? No sé. Heu fet molt bon treball. Un empat tècnic. Feia temps que no passava. Ha arribat el moment. El moment de què? El moment d'esbrinar quin dels dos equips formarà part de la nostra organització d'espies de superelit. Aquest tio em sona. Sí, és un youtuber. La prova definitiva. Ah, que és una prova. Com? Ens heu utilitzat? Sí, i encara no hem acabat. Heu de demostrar les vostres aptituds amb una partida. D'acord?